Quina espera de l'acte de Cluenda que farà el Buenafuente en concret i dels actes en general? Sí, ja us deia que els actes de Cluenda del 40 aniversari els hem dividit en dos aspectes, un aspecte, diguem-ne, més popular, més lúdic, i un altre aspecte més acadèmic, perquè creiem que havíem d'abastar les dues vessants. De l'acte de Buenafuente jo espero que ens doni una nota, diguem-ne, d'humor dintre d'una situació molt delicada en la que estem el país, Europa i la facultat concretament. Doncs pensàvem que valia la pena buscar algú que és un comunicador amb un aspecte que és humorístic, però que segueix sent un gran comunicador i que ens transmetés les experiències i que també ens il·lumini en aquests moments difícils. L'altre acte és un acte que, com dic, és més acadèmic, que hem buscat un catedràtic emèrit amb una trajectòria molt important, que representa molt a la universitat i a la facultat en concret, i aleshores que ens expliqui també les seves experiències. Us estava dient, hem dividit la Cluenda en aquests dos aspectes i creiem que els dos aspectes són importants i per tant esperem que els estudiants vagin els dos, que no escolleixin un i altre. El primer, el de Buenafuente, està dins de la trajectòria que hem anat fent durant el curs, per tant durant els actes del 40 aniversari. Escoltar una figura dintre dels mitjans de molts dels diferents estils perquè ens vagi donant una miqueta el termòmetre de com estan els mitjans i quines relacions tenen amb nosaltres, etc. Ja insisteixo que el fet que Buenafuente sigui un humorista no significa que no sigui un comunicador, perquè ell ha demostrat tant a la ràdio com després a la televisió que és capaç d'organitzar uns determinats programes i de filtrar el tarannà del dia a dia, les notícies, etc., des de la clau d'humor que són. Crec que és una manera també de veure la realitat. L'altre és anar més a l'aspecte de la recerca, de la docència dins de la facultat i humanitzar aquest professor que ha tingut una trajectòria molt important com és la Mar Obert. I en aquest cas la presència de la rectora donarà, diguem-ne, l'acte. Serà la que determinarà la Cluenda oficial.